Benvingudes a Mans de l'Art. Avui parlarem de l'Escola d'Atenes, una pintura al fresc de Rafael Sanzio, feta cap al 1512, que ens mostra una gran diversitat de personatges importants en el món de la filosofia. Aquesta pintura pertany al Renaixement, però què és el Renaixement? Doncs el Renaixement és una època artística que va suposar el pas de l'edat mitjana a l'edat moderna i va sorgir entre els segles XV i XVI. Aquest nom es va posar perquè aquesta corrent reprenia els elements de la cultura clàssica. Es caracteritzava sobretot pel seu antropocentrisme humanista, moviment que explica que l'ésser humà era el centre de tot i no Déu, com fins ara a l'època medieval. Un exemple d'aquest antropocentrisme el trobem a una cita d'Aristòtil, que va ser un dels filòsofs antropocentristes més importants, que ens deia que l'home solitari és una bèstia o un Déu. Com hem dit anteriorment, per la seva inspiració en l'antiguitat clàssica, tant de la cultura greco-romana com en altres cultures clàssiques, i finalment, per la seva perspectiva lineal i les seves proporcions. Però tot això ho veurem millor en l'obra que tractem avui. L'Escola d'Atenes, de Rafael Sanzio. L'obra la podem ubicar cronològicament entre els anys 1510 i 1512, mentre que, geogràficament, s'ubica al Palau Apostòlic de la Ciutat del Vaticà. I com bé estàvem comentant anteriorment, l'estil d'aquesta pintura és el Renaixement. Però bé, parlem amb més detall de l'autor. Rafael Sanzio va ser un arquitecte i pintor del Cinquecento, conegut també com a Rafael d'Urbino. La major part dels seus treballs estan ubicats als Museus Vaticans. Els projectes del Vaticà van ocupar gairebé tota la seva vida, encara que també faria retrats. Cal destacar l'extraordinari estudi de la perspectiva que va fer Rafael, exaltant els valors de l'Renaixement, els quals podem apreciar en aquesta mateixa obra. Ja que l'escena de la pintura està construïda a partir d'aquesta perspectiva lineal tan característica de l'època. Fixant-nos en l'arquitectura de l'obra, cal recalcar que Rafael representa tres voltes de canó successives, formades per arcs de mig punt, els fons oberts i separacions suggerides dels quals es provoca més sensació de profunditat. Als costats de tals voltes veiem una galeria de columnes i estàtues, una clara referència de la cultura grecollatina. I deixant l'arquitectura a part, sobre aquest escenari podem veure les representacions de diversos personatges històrics corresponents a diferents àmbits, com el de la filosofia, les matemàtiques, la ciència, les arts i la política. Aquests també conviuen amb la presència extemporània d'algunes figures de l'època renaixentista. Els dos personatges més importants són les dues figures situades al centre de la composició. Es tracta dels filòsofs Plató i Aristòtil, protagonistes indiscutibles de l'escena. Però, què aporten alguns d'aquests personatges conceptualment? Bé, doncs, fixant-nos en els nostres protagonistes, podem veure que Plató dirigeix el seu dit índex cap al cel, sostenent amb la seva altra mà el Timeu. A la seva esquerra podem veure a Aristòtil, el qual dirigeix la seva mà cap a la direcció contrària del seu company, el terra, mentre que la seva altra mà també sosté un llibre, el llibre de l'ètica. La mà de Plató, assenyalant al cel, simbolitza el món de les idees, mentre que la mà d'Aristòtil, assenyalant al terra, es relaciona amb la realitat, per tant, al món terrenal. Deixant a Plató i Aristòtil a part, en la part inferior podem observar Pitàgores, el qual podem veure amb la seva característica pissarra sent sostinguda pel seu deixeble. Ell es troba ensenyant els seus teoremes a un grup, en el qual també es troben Hipàtia i Parmènides. Però encara podem veure detalls més sorprenents, com el fet de que trobem el mateix autor autorretrat, dirigint la seva mirada cap a nosaltres, els espectadors de l'obra. També cal destacar que molts personatges reflectits en l'Escola d'Atenes comparteixen certes semblances físiques amb homes cèlebres de l'època de l'autor. Per exemple, Euclides s'assembla a Bramant, i Plató a Leonardo da Vinci. Ui, aquest Leonardo no és. Ara sí! Un altre detall que considerem rellevant és que la firma de l'autor es troba al bordat del coll d'Euclides. Això destaca ja que aquella obra era un encàrrec de l'Església, la qual no permetia sota cap circumstància que un autor reclamés una obra com a seva. Ell sí que sabia com firmar bé una obra. Doncs bé, ara ja podem dir que sabeu una mica més sobre l'Escola d'Atenes.